Empresaris i autònoms 2020. Quines són les novetats principals pel 2020 que hi han per als empresaris i pels autònoms? Desgraciadament molt poques, i gairebé l'única és que pagaran més diners. Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i CAP 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero aprendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. El que paga un autònom es medeix per la seva base de cotització. Què és aquesta base de cotització? És una quantitat que el govern fixa tots els anys en la llei de pressupostos, dient o pensant que un autònom com a mínim ha de guanyar una certa quantitat, la guanyi o no la guanyi, i a partir d'aquí ell pot decidir quina és la base sobre la qual ha de pagar les seves cotitzacions a la Seguretat Social. Aquesta va ser el 2019 de 944,40 euros i és la base mínima. La base màxima està en 4.070 euros. En principi, qualsevol autònom que tingui menys de 47 anys pot escollir i dir jo vull cotitzar per aquesta base i a aquesta base se li aplicaran els percentatges de cotització que ara us explicaré. Què és el que especialment es limita quan tens a partir de 47 anys? Es limita a la picaresca. Hi havia sempre una petita picaresca que els autònoms els últims anys de la seva cotització la incrementaven perquè són els que compten més per al càlcul de la seva pensió de jubilació i pagaven més, i llavors sortia un càlcul en el qual resultaven afavorits per la pensió que rebien havent cotitzat al tope o molt més alt els últims anys. Perquè això no passés, ja fa uns quants anys es van començar a posar límits. Per tant, si tens 47 anys només podràs escollir la teva base de cotització amb certes limitacions màximes. Si ets, en canvi, un treballador per compte d'una empresa, no tindràs cap tipus de límit en aquest sentit. El que paga un autònom per les contingències comuns és un 28,3%, per les contingències professionals un 0,9%, per el cese d'activitat un 0,7% i per la formació professional un 0,1%. Si sumem totes aquestes quantitats arribem a un 30% de la base de cotització. Què ha fet ara el govern en aquest últim any? La base de cotització no s'ha pogut tocar perquè no hi ha hagut nous pressupostos, per tant no s'incrementa respecte d'anys anteriors. En canvi, per decret ha pujat un 0,3 el tipus que han de pagar els autònoms de cotització. Sembla que no és massa. Però si tenim en compte el que està passant ara, que és que també el salari mínim s'incrementa, el salari mínim, que era 900 euros incrementat ja l'any passat, no passava res perquè la base de cotització dels autònoms era ja superior, 900 a 944, però ara s'incrementa a 950 euros. Sembla lògic pensar que la base de cotització hauria de ser com a mínim també de 950 euros i si es mantenen els límits normals que hi havia entre diferències entre bases mínimes i cotització, rondaria a prop dels 1.000 euros. Per tant, aquest increment del 0,3% és un fals increment, perquè també hi haurà un increment de la base de cotització, a saber si també s'aplicarà retroactivament, com s'aplica el salari mínim des del dia 1 de gener, quan això estigui aprovat, quan s'aprovin els pressupostos i es retoqui la base de cotització. Hi ha un tema que és curiós. Aquesta base de cotització és per als treballadors autònoms persona física. Però si tu ets un treballador i tens una societat, el qual és perfectament legal, se't suposa que has de guanyar més per l'únic fet de tenir una societat. Per tant, la base de cotització és de 1.214 euros. És a dir, si tens una empresa, llavors tindràs que pagar uns 367 euros al mes en lloc de 286 euros al mes a l'any 2020. També hem de veure que aquests 1.214 euros de base de cotització s'apliquen quan un autònom té com a mínim 10 treballadors. És a dir, el fet de tenir treballadors implica que has de guanyar necessàriament més, i això és amb independència del que cadascú guanyi. I finalment us vull comentar un tema de pluriactivitat.
Molts de vosaltres potser us pregunteu que què passa si jo tinc una feina per exemple dels matins, i després per la tarda faig alguna altra cosa. Em vaig a donar d'alta d'autònoms, haig de pagar aquests 280 euros i igual el que faig és treballar o fer 4 cosetes o fer de repartidor, guanyar-me uns pocs euros més, que potser són 500 euros al mes, haig de pagar 280 euros al mes. Doncs, en principi, això és clarament injust. Però, com que hi ha dificultats per tenir un control efectiu sobre el que guanya un autònom, doncs es fa pagar com si s'estés sempre amb aquesta base mínima de cotització, amb el cas de que tu estiguis treballant per compte d'un tercer, per una empresa, llavors, és a dir, estiguis sota el règim general, llavors tindràs uns descomptes que van de fins al 75%, segons quina sigui la teva feina, si és a temps complet o a temps parcial, no la teva feina d'autònom, sinó la teva feina a règim general, perquè es considera que aquesta sí que està aprovada. Però aquest avantatge, aquest benefici, només dura 18 mesos. Per tant, la teva activitat serà només bona durant aquests 18 mesos en el qual pagaràs menys. A partir de llavors hauràs de pagar més. A partir de quan m'haig de donar d'alta per cotitzar? A Hisenda sempre t'has de donar d'alta perquè hauràs d'emetre factures i llavors hauràs de pagar l'IVA i hauràs de fer la teva declaració d'IRPF, guanyis el que guanyis. Però té sentit, perquè almenys és una cosa que és proporcional al que efectivament estiguis guanyant. Els autònoms no són proporcionals. I el que considera, al final, la jurisprudència, la interpretació, perquè hi ha un buit legal en aquest sentit, és que si el que tu guanyes és menys del salari mínim interprofessional, menys d'aquests, a partir de 2020, 950 euros al mes, llavors pots no estar donat d'alta. Però és un risc. La Seguretat Social et pot venir a exigir-t'ho, perquè no existeix una norma ferma que així ho digui. Si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te, dóna-li a la campaneta per rebre més notificacions, dóna-li al like i pots posar en els comentaris els teus dubtes que intentarem resoldre el més aviat possible.